Barcelona és una ciutat de cultura, una ciutat viva on es respira la creació, que ha fet de la cultura, la creativitat, l'avantguarda i la innovació una prioritat, amb l'objectiu d'esdevenir un gran node on conflueixen les tendències més noves de la creació i que li ha de permetre mantenir el seu paper capdavanter en el futur. Les indústries culturals i creatives, que abasten des del llibre, amb una llarga tradició a Barcelona representada per grans grups editorials, la premsa, l'audiovisual, les galeries d'art o les arts escèniques, són impulsores de la innovació econòmica i social en molts altres sectors de l'economia de la ciutat, principalment en el camp de les tecnologies de la informació i la comunicació. A Barcelona hi ha registrades més de 7.000 empreses en indústries creatives, on hi treballen més del 10% dels ocupats de la ciutat, en un sector que augmenta amb el creixement exponencial de les indústries creatives no tradicionals, com ara les relacionades amb el software, els videojocs o l'edició electrònica. L'ecosistema creatiu d'una ciutat necessita espais on la gent pugui trobar-se, conèixer-se, compartir i connectar. I la xarxa de fàbriques de creació de Barcelona és l'aposta de l'administració per l'economia creativa. El programa Fàbriques de Creació, que s'articula a partir de la rehabilitació d'antics espais fabrils recuperats per a nous usos a disposició dels col·lectius artístics, és la resposta a una reivindicació històrica d'artistes i col·lectius culturals per disposar d'espais adaptats a la creació i la innovació. Aquesta circumstància, sumada a la successiva desocupació d'edificis industrials, va impel·lir l'Ajuntament a transformar-los en espais generadors de cultura. Dins del sector mèdia a Barcelona, el sector editorial, el cinema i les arts gràfiques i plàstiques han estat els que històricament han aprofitat el tradicional entorn creatiu i productiu de la ciutat per desenvolupar-se. Més recentment, el creixement de la creació audiovisual en televisió, publicitat, animació, videojocs, continguts i nous formats s'han aprofitat d'un entorn empresarial dinàmic, competitiu i innovador, amb talent, centres de suport i infraestructures de primer nivell, com ara el Parc Barcelona Mèdia. Barcelona és avui una referència internacional dins del sector mèdia, un sector que fa un ús intensiu de les TIC i que té un creixent impacte al si de l'economia de la ciutat.